Colúmbia Britànica. Estem a Vancouver, estem a Canadà. Come on! Hem sortit al carrer a passejar perquè hem aprofitat i dic que fa bon dia, no? Que surt el sol, perquè aquí és complicat, aquí sempre està núvol i tal. Diuen que és una de les ciutats amb millor qualitat de vida del món, segona, tercera ciutat amb millor qualitat de vida del món. Bueno, 2 milions d'habitants. És una ciutat curiosa perquè està situada com si fos una península, no? Que està al mar i està envoltada de mar, però alhora tens les muntanyes nevades. No sé, està bé. Anem a conèixer-la una mica més de prop, anem-hi. Duh. Avui hem anat d'excursió, ens hem anat cap a la muntanya, cap al nord de Vancouver, i ens hem anat a un poble que es diu Whistler, que és un poble que està a muntanya, no? Té muntanya, boscos, que era el boscos de Crepúsculo. Tot així molt gris, amb els vampiros i les vampireses i tal. I bueno, hem anat al poble aquest de muntanya aquí, doncs és guai perquè diguéssim que això està com al peu de la muntanya i a partir d'aquí agafes els telecadires i te'n vas cap a la muntanya a esquiar, Tenen pistes d'esquí i tot. És molt guai això perquè a una hora i mitja del centre de Vancouver et trobes aquí les muntanyes per esquiar i bueno, bonic poble de muntanya, És que és molt maco. Estem a l'Stanley Park i això vindria a ser, perquè us feu una idea, com el Central Park de New York, però és més gran que el Central Park, és una passada, té 8 quilòmetres, el pots fer amb bici, corrent. Nosaltres l'hem fet amb cotxe, no cansat i tal. I estem en una de les parts importants, que és la part on hi ha els tòtems, perquè aquí estem en terra d'aborígens, dels indis, els indis i d'emblatge i tal. Doncs és la terra dels aborígens dels indis. I aquí tenim uns tòtems en homenatge a ells, i de fet un d'ells es va fer fa uns anys, fa poquets anys, quan va morir la Rose, que va ser l'última aborígena que vivia a la zona aquesta de l'Stanley Park de Vancouver. Un lloc que s'ha de veure sí o sí, perquè és maco. I també és com que et fas amb la natura, saps quan notes la cosa aquella de la natura que t'entra, doncs aquí, xulíssim.